Montse Quadreny. Montse, bon dia. Hola, bon dia. Avís d'urgència de Protecció Civil als conductors que estan aturats a la P7 per un accident de trànsit. Es demana que no surtin dels seus vehicles, donat que una llengua de foc s'acosta a la zona. S'adverteix als conductors situats en aquesta via en sentit nord a l'altura de la Bullana que deixin els vorals lliures per als vehicles d'emergència. El foc de la Jonquera, que ja ha fet 4 morts, com dèiem, amb 13.000 hectàrees cremades i un perímetre de 63 quilòmetres, continua viu. Per tant, també es comença al costat de la carretera.